estan xerrant, i estan xerrant, i estan xerrant. I estan xerrant en un banquet del parc mirant les sobres. Li riuen a la vida, a marques a les mans, pensions d'un extra de merda per les taronges. Li ploren a la verge, es fa bollir la sang, creuen que a un garrot girarien les tornes. I el mentor amenaça que a l'infern aniran, però l'infern ja el diuen en lo poc que cobren. Van néixer amb la guerra i a la guerra van. Xerren i us diuen que ara tot és fàcil, tot un camí per conquerir quines coses, tota una lluita que guanyar tranquil·lament, tot un passeig en lanxa, tot un camí de roses, omplint d'amor les places, fent que s'ho passen bé, fiquem-ho fàcil, sense memòria no som res, la dignitat d'un poble no es compta ni en xalets ni en guita, històries de presons i lluita, pren tot el que vulguis, que així nosaltres no tornem, la vida és un viatge d'anada, tot el que tens és molt tornar un cotxe, un piso i una poda, un look d'última moda, un fardo de bitllets, va criar 20 xiquets i encara camina ferma, té el pensament dispers, l'abuela de la tenda, que juga amb els xiquets, que té la veu tan tendra, que mori sempre viu al barri, eterna. Ells són joventut, no desastre, ells són redactors al teatre, purs i observadors, constructors del món, tot contra l'oblit i el desastre. Represent, represent, los chicos del maíz, represent, represent, Menino, Jano, Martín, sí, la plataforma represent, represent.